L'èxit ha arrencat per 8 anys consecutius al Prat amb una nova edició. Es tracta d'un programa de foment de la lectura en col·laboració amb la Fundació Jaume Bofills, que consisteix en ajudar infants amb dificultats a millorar la seva comprensió lectora. Una iniciativa que es du a terme a diferents municipis de Catalunya i concretament al Prat es realitza a 7 escoles de primària. Cal destacar que l'èxit és un dels 5 programes que formen part d'Interseccions, un projecte que vol potenciar les sinergies entre el món de l'educació, la cultura i la comunitat a la ciutat. Doncs aquest any seguim una mica amb la línia del curs passat. Ara mateix aquest projecte s'està intercalant amb un altre projecte de ciutat, amb un programa de ciutat que es diu Interseccions, i tractem l'àmbit educatiu des de diversos punts i en aquest cas l'èxit des de la comprensió lectora. Les sessions de l'èxit són setmanals amb una durada d'una hora i compten amb un grup de persones voluntàries que dona un cop de mà a infants per tal de millorar la comprensió lectora en horari extraescolar. Van començar per un centre i ara ja després de 8 anys estem a 7 centres de la ciutat i creiem que és molt positiu. Des de la Fundació Jaume Bofill passem unes proves de nivell a principi i a final de curs a tots els nens i nenes per veure com milloren la comprensió lectora després de passar pel l'èxit. I en el 74% dels casos dels nens i nenes, tots han millorat la comprensió lectora i es troben en el seu nivell de lectura quan finalitzem el curs. Pel que fa al gruix de persones voluntàries a l'èxit, el gran nombre de joves que col·laboren són alumnes dels instituts de la ciutat, amb els quals els nens i nenes troben una persona jove amb qui descobrir junts el gust per la lectura. Bueno, és el meu primer cop aquí a l'èxit i volia participar per fer voluntariat aquí al Prat i amb nens, que és una cosa que m'agrada molt, i per ajudar-lo. Li he conegut una mica, li he preguntat quins els seus gustos i qui li agrada fer, els llibres que li agradarien llegir. Prèviament a l'inici d'aquest curs, totes les persones voluntàries han fet una sessió formativa per tal d'orientar-les sobre aquest projecte educatiu i quines eines o tècniques són les més adients per tal d'ajudar els infants a millorar la seva comprensió.